Ara és quan l'Òscar Dalmau es troba en la seva salsa, perquè, clar, el Gran Dictat també aquesta setmana tenia un pot acumulat molt important. Home, sí. Arriba ja pràcticament als 20.000 euros. Atenció, per tant, tots alerta també del Gran Dictat de... La Jenny Suca és espectacular, sí. Home, sí, és, fa una mica de por, fa, fins i tot. És impressionant. No riu mai, aquella noia. Home, no riu mai perquè està concentrada. Escolta, anem a lo nostre, ara, perquè ara sí que ja tenim aquí els bombos que ens diran qui s'emporta avui aquests 10 bitllets del número 18.909 i amb ells la possibilitat de guanyar, com sabeu, 1 milió d'euros de la grossa de cap d'any. Com funciona? Aquí tinc l'ordinador, tinc el llistat de totes les persones que heu trucat. Cada participant té un número d'ordre assignat de l'1 fins al 4.814. Per què? Perquè són les trucades que hem rebut avui. Tenim els bombos, les unitats, les desenes, les centenes, els milers i els tres primers bombos i tenim boles del 0 al 9. El quart, que és el dels milers, com que sou 4.814 participants, ja posem les boles que corresponen a cadascun dels números. Si al centenar sortís un 9, ja no posaríem el 4, perquè no tenim tantes trucades. En tenim 4.814. Per tant, comencem ja a fer rodar el primer bombo, Marta, si et sembla, el de les unitats. A veure què surt. Som-hi. Agafes la bola. Te la dono a tu. I aquí tenim. Acaba amb 3. Acaba amb 3. Molt bé. Som-hi, Òscar. Les desenes. Va, Òscar. Em sento Marc Giró, al costat de l'Helena. Guaita, mira, aquesta una mica més i cau a terra. Un altre 3. Un altre 3. Mira. 3. Molt bé. Vaig cap allà. A càmera. 3, confirmat. T'has fet les ungles, eh? No, sí, jo cada dia me les faig, ara que faig això de... Però jo no me les he fet, la Feliu m'ha dit que no puc ensenyar jo. Abans me les feia un cop a la setmana, però amb això del bombo de la grossa, diàriament. Ara és clar. Perquè és quan diuen, oi, aquesta noia... Jo no puc ensenyar-ho perquè la Feliu m'ho ha prohibit. A veure. T'ho dono, eh? Que ha sortit, que no caigués la bola. Un 7. Sí. Un 7. Per què diem ai? No ho sé. I ara? Per què? Podem posar... Però tot el públic ho fa, també. Podem posar totes les boles, perquè com que ha sortit un 7, posarem el 0, 1, 2, 3 i 4, sí, perquè tenim 4.814 trucades. Aquest sorteig trepidant no és, de moment. A veure què passa. Ara. Som-hi, Núria. Cau? No tenim gaire. Ara. Fot-li. Molt bé. Ai, que ja l'he vist. Sí, ja la tens aquí. Què? Un 4. Per tant... El 4.733. Aquest és l'espectador que nosaltres ara busquem en el nostre llistat. 4.733. I no el troben. I és una espectadora. És una espectadora... Molt bé. Que viu a la població de Quart. A Quart. I que l'anem a trucar ara mateix. L'anem a trucar perquè tenim aquí el telèfon. Sembla un programa d'aquests. Ja tinc línia. Ja tinc línia. No pots dir el nom. 6, 6, 4, un moment. No, perquè no pots dir el telèfon. Jo ni ho vaig dir. 3, 8, 6. No, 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 no. I dos números més. I dos números més. Ah, això mateix. I ara ja tindré línia aviat. Però i si no s'hi posa què? Un altre? Clar, no dic el nom fins que no s'hi posi. Si no hi és, si no, jo no ho faig mai a aquesta hora. Ara, ara. Hola, bona tarda. Hola, que ets la Carme. Sí, com ho dic? Carme, home, que bé, la Carme Maruny Plana, que ens ha trucat. Correcte. Escolta, Carme, doncs ens has de donar la paraula clau. És cava. Cava, sí, senyora. Molt bé, Carme. Molt bé. Moltes gràcies. A veure... Una mica de silenci, que si no, no sento la Carme. Enhorabona, perquè t'endús 6 milions d'euros, no? S'endú 10 bitllets de la grossa. Ara hem d'esperar el dia 31, que hi hagi el sorteig, que serà amb uns bombos més grans. I ho faràs tu, Melero? Ah, això no... Fes-ho tu! No, Melero, fes-ho tu! No se sap, Ara no entrem. Carme, està contenta, que té sort, vostè. Té sort, normalment, vostè amb la loteria, amb la grossa. Què va? Mai li ha tocat res. O com a mi. Mai res, tampoc, no. I, doncs, escolti, avui sí que ha estat afortunada. Avui li ha tocat aquests 10 bitllets. Home, 10 bitllets, escolti. Quina emoció, quina sorpresa. Clar. Quan juga, vostè, normalment, què compra? Un bitllet, un dècim, què fa?
No, sí, un dècim. Compra un. Clar, normalment no compres 10. Hi ha gent que compra a vegades la tira sencera, però... Sí, no, no, no. Que bé que li hagi tocat avui el... Oh, sí, els 10 sí, bitllets sí. del nostre programa. Si li toquessin, què faria, Carme? Repartir-los entre nosaltres. Sí. Home... No sé, tantes coses... Sí? Com per exemple? De pàforats. Com per exemple... Sí, sí, d'emoció, eh? Home, d'emoció seria molta, evidentment, perquè més, clar, toquen 1 milió d'euros d'un dia per l'altre i diuen... Sí, sí, sí. Què canviaria, Carme? Què canviaria? No sé, potser un viatge, un creuer... Un creuer. Home, tindria per fer uns quants creuers, Carme, amb 1 milió d'euros. Pot convidar uns quants membres de la família. Escolti... I tant. Doncs ens fa molta il·lusió que hagi pogut ser afortunada amb aquests 10 bitllets de la grossa de cap d'any del programa divendres. Moltíssimes gràcies per participar, Carme. Molt bé, endavant. Gràcies. Felicitats. Bé, escolta. Heu estat uns convidats absolutament extraordinaris. Això els hi dius a tots. Òscar, amb el tema de la teva música i amb el tema del llibre de la Feliu, la senyora Moliner avui però, no ens ha fet parlar... Jo què els he dit, també? Gens. Jo què us he dit abans? Abans d'entrar ens ha dit l'objectiu d'aquesta secció és que jo no faci secció. No la faci, secció. Per guardar-la per la setmana que ve, per no però treballar. Però no ens els faràs parlar, però tu tens una proposta per la Núria d'una cançó. Em home, consta. Home, saps la xica Yeye? Jo sempre t'ho dic, Feliu. El no te quieres enterar en català. La lletra la tinc. Sí. No, no te'n vols assabentar, oida, que t'estimo de veritat. Ai, las oida. La tinc. I vindràs de genollons a suplicar-me un bon xic del teu home. El dia del tio. Això ho hauríem de gravar. L'hem de gravar. Això ho hem de gravar. Això ho hem d'ensenyar. Ai, las oida. Moltes gràcies, Núria. Et veiem fantàstica. Ens fa molta il·lusió que ens hagis acompanyat aquí avui. Moltíssima. Jo també. Òscar, acompanyada de l'Òscar, que a més a més ha tret aquesta quarta entrega, com dèiem, del pop a la catalana. I al costat d'una bona amiga com és l'Empar. Marxarem fent una conga. Bé, però no marxis encara, perquè tenim música.